Hola amics! Tot seguit us mostraré la xarxa en funcionament. Primer, cal que la muntem. Fixeu-vos-hi bé. Aquestes plaques són els mòdems. Com podeu veure, aquests incorporen la seva pròpia font d'alimentació. La modulació i la demodulació dels senyals es porta a terme mitjançant aquest circuit integrat, que es troba aïllat galvànicament de la xarxa elèctrica mitjançant un petit transformador d'impulsos i un filtre passabanda passiu. El control de la modulació i la comunicació amb cada aplicació es du a terme gràcies al microcontrolador. Aquest connector d'aquí permet alimentar i comunicar el circuit d'aplicació. Els mòdems els podem connectar a qualsevol endoll de casa, però haurem de tenir en compte que si volem que la comunicació sigui possible, aquests hauran de compartir el mateix cablejat. Com a demostració, connectarem els 3 mòdems a la xarxa elèctrica mitjançant un lladre. Fixeu-vos que pel mateix cable d'alimentació hi circularà també la informació transmesa. El control d'encès i apagat de cada conjunt mòdem-aplicació es du a terme mitjançant un interruptor incorporat al propi cable d'alimentació. Ja podem connectar les aplicacions. Per començar, connectem la placa que incorpora els sensors de llum i temperatura. Aquest és el sensor de temperatura, que transmet la informació en format digital directament al microcontrolador de la placa. El nivell de llum es captura mitjançant una fotoresistència i una etapa d'adquisició. La placa on hi tenim els actuadors és aquesta. En aquest cas, tenim 3 reguladors de nivell de llum per bombetes d'incandescència. La regulació la portem a terme mitjançant 3 triacs. Per fer la demostració, connectarem 2 portabombetes. Els interruptors de corrent alterna es controlen mitjançant uns relés. Per fer la demostració, hi connectarem un ventilador calefactor. Finalment, cal que endollem la placa dels actuadors a la xarxa elèctrica. Passem a connectar el PC a un dels mòdems. Per això, fem servir el circuit transceptor que esteu veient. Per una banda, hi connectem el mòdem i per l'altra l'ordinador a un dels seus ports USB. Ja ho tenim tot muntat! Fantàstic! Engeguem la primera placa i posem en marxa el programari específic de monitorització. El primer pas que cal seguir abans de poder veure els elements connectats a la xarxa és configurar el port de comunicacions. Tot i que la connexió física entre el PC i el circuit transceptor és del tipus USB, en realitat el que tenim configurat és un driver que simula un port de comunicació en sèrie. Ja ens podem connectar a la xarxa. Donat que només tenim encès el primer mòdem, a la pantalla només hi surt aquest i la seva aplicació, que és l'ordinador personal. Connectem el segon mòdem. Com podeu observar, la detecció dels nous aparells connectats a la xarxa és immediata. Això és així perquè cada mòdem envia cada 8 segons un missatge de presència. Al programari de monitorització se'ns mostra informació relativa als elements que estan connectats, tals com els tipus d'aplicació i les versions del protocol de comunicacions que fan servir. Cada aplicació té el que anomenem eines. Cada eina pot ser un sensor o un actuador. En el cas de l'aplicació número 2, podeu observar-hi els sensors de llum i temperatura que ja us he explicat, configurats com a eines. Fent doble clic
En una eina se'ns obrirà una nova finestra amb l'instrumentació virtual associada al sensor o a l'actuador. En el cas del sensor de llum, podeu observar l'agulla que ens indica el nivell d'il·luminància captada per la fotoresistència. Si hi fem ombra amb la mà sobre el sensor de llum, podeu observar com el nivell indicat disminueix. De la mateixa manera, si apropem la placa a una font lluminosa, el valor mostrat augmentarà. A continuació, fem doble clic sobre l'element sensor de temperatura. La finestra que se'ns obre, com podeu veure, té aspecte de termòmetre de mercuri. Fem una prova. Escalfem artificialment el sensor de la placa. Veieu com el valor mostrat augmenta? Tanquem amb dues finestres. Passem a connectar el tercer mòdem. Les eines vinculades, com podeu constatar, són els 3 reguladors de llum i els 2 interruptors d'alterna. Fem doble clic sobre el primer dels reguladors. A la finestra que esteu observant, podem indicar el tipus d'activació que volem per la nostra bombeta. Provem d'encendre-la a la màxima potència. A continuació, reduirem la seva intensitat en un 25%. Ara disminuïm la seva intensitat ostensiblement. També podem aconseguir un efecte d'intermitència. Caldrà ajustar-ne els paràmetres d'intensitat i els temps d'estat, a nivell alt i a nivell baix. L'últim efecte disponible és el de llum oscil·lant. De nou, configurem els paràmetres i enviem la comanda d'actuació al regulador de llum. Els 3 reguladors poden treballar alhora. Invoquem la finestra de control del segon. Provem d'encendre la segona bombeta. Voilà! Ja podem apagar les dues bombetes. Tot seguit, invoquem una altra finestra, que controla un dels interruptors d'alterna. Cliquem a encendre i el nostre ventilador s'encén. Cliquem a apagar i l'apaguem. Ei! Encara queda la part més interessant. El que farem a continuació serà configurar un telèfon mòbil per tenir-lo vinculat a la xarxa. Donat que la comunicació entre el PC i el telèfon també es du a terme mitjançant un port sèrie virtual i comandes AT, el nostre mòbil haurà de possibilitar aquest tipus de connexió. Per fer la demostració, s'ha emprat una connexió Bluetooth que permet la configuració d'un port de comunicació en sèrie entre l'ordinador i el telèfon. El programari que du a terme la configuració del port sèrie acostuma a acompanyar el telèfon mòbil en el moment de comprar-lo. Ja tenim port de comunicacions. És el COM7. Ara només ens cal configurar el programari de monitorització. Com podeu observar, una de les opcions a configurar és el número de telèfon extern al qual hi volem enviar els missatges de text.
I ja podem connectar el PC al mòbil. Com veieu a l'arbre d'elements de la xarxa, hi tenim una nova eina vinculada a l'aplicació PC. Es tracta del mòbil. Si la connexió ha estat exitosa, com n'és el cas, veurem algunes dades del telèfon vinculat. Ara, imagineu que us trobeu al carrer i voleu simular presència a casa. Podeu enviar un missatge de text donant l'ordre d'encendre el llum. Escrivim el missatge, tot seguint una sintaxi entenedora per l'ordinador. Cal indicar el número d'aplicació, el número d'eina, el número d'ordre i el paràmetre d'intensitat, en tant per cent. El mòbil connectat a l'ordinador rep el missatge. El PC el decodifica i envia l'ordre al regulador de llum que encendrà la bombeta corresponent. I fins aquí ha arribat la demostració del funcionament pràctic de la xarxa Powerline Home Network. Com heu vist, la xarxa està plenament operativa i, el més important, s'ha definit un conjunt d'especificacions que expliquen el funcionament del seu protocol i els requisits que han de tenir les aplicacions que s'hi vulguin connectar. Què vol dir això? Que qualsevol enginyer podria crear una aplicació a la mida de qualsevol necessitat imaginable. Com veieu, el sistema té moltes ampliacions possibles. Bé, jo ja m'acomiado. Espero que hagueu gaudit de la presentació del meu projecte. Gràcies per la vostra atenció i fins aviat!